Parlem de falsos brokers o de falsos traders quan estem parlant de xiringuitos financers que en definitiva el que busquen és robar-nos i estafar-nos amb els nostres diners. Són autèntiques empreses professionals que es dediquen a l'engany amb tècniques d'enginyeria social molt desenvolupades que el que pretenen inicialment amb una petita inversió és fer-nos creure que estem guanyant diners, fer-nos creure que podem aprendre a invertir amb ells, per tant també buscaran amb l'excusa d'ensenyar-nos a incentivar-nos a fer aquestes inversions i amb la finalitat última de que amb l'alegria dels primers beneficis anar-nos incentivant, anar-nos empenyent per anar posant cada vegada més diners, fins i tot no només els propis, sinó també demanant préstecs a la família, demanant préstecs als amics i demanant préstecs a les entitats financeres. En definitiva, es tracta de, o el que busquen és, treure'ns tot el que puguin. Arriba un moment en què, quan volem recuperar els nostres propis diners, en qualsevol excusa tècnica o fiscal, ens demanen una nova aportació de diners. Els falsos traders tenen diverses vies de comunicació amb les víctimes. La primera és a través de les xarxes socials, sobretot Instagram i Facebook. També hem vist, en alguns casos, que fins i tot s'anuncien en determinats programes de televisió. I el que està molt de moda ara és crear petits clubs d'inversió a través de Telegram o a través de grups de WhatsApp. Davant d'un anunci a Instagram o a Facebook on ens prometen altes rendibilitats a canvi d'inversions modestes, hem de desconfiar. Hem de desconfiar perquè encara que al darrere hi hagi un nom d'alguna empresa que pugui semblar legítima, moltes vegades també ens trobem que els suplantadors d'identitat també suplanten aquestes empreses legítimes, de tal manera que ens fan creure que iniciem una relació d'inversió o d'ensenyament a invertir en una empresa legítima o en una marca legítima i en realitat són persones que el que fan és suplantar també amb aquestes empreses i ens fan creure que estem invertint quan en realitat ens estan prenent els diners. Hi ha diferents indicis de risc. El primer indici de risc per identificar amb aquests estafadors és que la primera inversió acostuma a ser d'un import molt petit, un import de 250 euros, de 500 euros, i que de manera ràpida i àgil genera uns beneficis elevats i ens fan creure que són uns beneficis reals. El segon indici és quan seguidament ens conviden a fer inversions ja d'un valor molt més elevat, fins i tot ens demanen diners prestats, que puguem demanar nosaltres de manera prestada als nostres amics, familiars o fins i tot a les nostres pròpies entitats financeres allà on tinguem els nostres diners. Un tercer indici també molt evident és que quan nosaltres volem retirar els nostres propis diners, és a dir, els nostres suposats beneficis, o recuperar allò que hem posat, automàticament ens posen moltes pegues, moltes traves i amb excuses de caràcter fiscal, amb excuses de caràcter tècnic, ens demanen més diners per poder retirar aquests diners. I un últim indici, molt evident també, és quan aquests diners els estem transferint a comptes corrents d'empreses que acostumen a tenir ser empreses pantalla, que no acostumen a tenir una activitat real i que, a més, estan ubicades a l'estranger, habitualment a Malta, habitualment a Lituània, Itàlia, Romania, Gran Bretanya, etc. De vegades ens hem trobat, a més, que un cop ja s'ha acabat l'estafa, aquestes persones continuen intentant contactar amb la víctima i en algunes ocasions ens hem trobat fins i tot amb una tècnica de segona estafa que se'n diu recovery room, que són aquestes empreses que es fan passar per falsos advocats o falsos recobradors dels diners sostrets per aquest tipus d'estafa, en els quals, sota l'aparença i l'argument que tenen localitzats amb els diners i tenen localitzats amb els delinqüents, ens prometen que recuperaran els nostres diners que hem perdut.
Això és una segona estafa, perquè aquestes persones el primer que fan, aquests falsos advocats o falses empreses de recobro, el que fan és demanar una nova provisió de fons, una nova transferència, un nou import, i en definitiva això és absolutament fals, és la segona part de l'estafa i que en definitiva el que busquen és acabar de completar la feina i emportar-se tots els diners que puguin. Amb l'excusa d'ensenyar-nos a invertir, moltes vegades aquests inversors o falsos traders el que fan és convidar-nos a instal·lar en els nostres dispositius algunes aplicacions tecnològiques amb l'excusa que d'aquesta manera podrem visualitzar les gràfiques de beneficis, l'evolució de les inversions, etc. El que passa és que algunes d'aquestes aplicacions són molt malicioses, és a dir, amb les quals poden prendre el control dels nostres dispositius. En concret, em refereixo a l'aplicació AnyDesk, que és una aplicació de control remot, amb la qual l'estafador, de manera remota, pot accedir a les nostres aplicacions informàtiques i, en concret, a les nostres aplicacions bancàries, accedir a la nostra banca online i, sense el nostre consentiment ni el nostre coneixement, poden fer operacions de transferències, de sol·licitud de crèdits i, per tant, és molt perillós i està molt advertit d'aquesta circumstància. Si arribem a la conclusió i hem pres consciència de que hem estat víctimes d'una estafa, el primer és no sobreculpabilitzar-se, perquè això és una cosa que li pot passar a tothom. Insisteixo que estem davant d'empreses professionals molt sofisticades, amb tècniques d'enginyeria social molt treballades i, en definitiva, com dic, és una cosa que pot passar a tothom i que no ens hem de sobreculpabilitzar per aquesta circumstància. Els següents passos, els consells que podem donar a continuació, doncs, en primer lloc és, sobretot, no resetejar ni formatejar els dispositius, perquè allà és on tenim la prova d'aquests fraus. En segon lloc és denunciar-ho seguidament als cossos de policia, als Mossos d'Esquadra, i en tercer lloc és acudir a la nostra entitat financera o a les nostres entitats financeres per tal que bloquegin tots els instruments de pagament i, si escau, després el que farem serà canviar les contrasenyes d'aquests instruments de pagament per poder operar amb la nostra economia o amb el nostre dia a dia. I, finalment, un cop hem fet aquestes passes bàsiques, el que cal és assessorar-se per un advocat. Per exemple, nosaltres, Col·lectiu Ronda, el que fem és analitzar cas per cas, de manera personalitzada, i el que busquem aquí és responsabilitzar les entitats financeres quan no hi ha possibilitat de trobar amb aquests delinqüents, quan no hi ha possibilitat de fer un seguiment, un rastreig d'aquests diners que normalment ja estan a l'estranger i blanquejats amb criptomoneda. Per recuperar els nostres diners hi ha dues maneres, dos camins. Un és la via penal, després d'interposar la denúncia dels Mossos d'Esquadra, aquests, en teoria, haurien d'obrir unes diligències que haurien de ser seguides per un jutjat d'instrucció. El problema que hi ha aquí és que el rastreig d'aquests diners, el rastreig d'aquests delinqüents, és molt complicada. Normalment aquests delinqüents estan a l'estranger, els diners també estan a l'estranger, i encara que no estiguin a l'estranger, en qualsevol de les maneres són diners que han estat blanquejats de manera immediata i, per tant, és molt difícil, per la via penal, intentar recuperar allò que ens han sostret. L'altra via, l'altra alternativa, és la de responsabilitzar les entitats financeres. És a dir, quan hi ha hagut un blanqueig de capitals, quan hi ha hagut una sostracció amb uns patrons inusuals de conducta financera que no eren els habituals del nostre perfil, aquí les entitats financeres tenen responsabilitat. I això és el que nosaltres, cas per cas, hem d'analitzar, hem de treballar, hem de verificar què és el que s'ha fet, quines transaccions s'han fet, quins préstecs s'han demanat, si és que ha estat així, on s'han fet aquestes transferències, a quines empreses s'han fet aquestes transferències, per quin volum, i, en definitiva, amb tots aquests patrons, definir aquesta responsabilitat de les entitats financeres, especialment perquè, com us dic, hi ha un blanqueig de capitals i això va en contra d'una normativa que tenim des de ja fa molts anys que imposa a les entitats financeres vetllar perquè aquests diners no surtin d'una manera no transparent o no surtin d'una manera no fiscalitzada.
un jutge conclou que hi ha responsabilitat per part de les entitats financeres per no custodiar correctament els nostres diners, per haver permès un blanqueig de capitals, aleshores se les responsabilitzarà de tal manera que són aquestes entitats financeres les que han d'assumir la devolució dels diners sostrets. I fins i tot, si s'ha sol·licitat algun préstec no consentit o amb un consentiment viciat perquè hem estat víctimes d'aquest engany, en aquests casos aquests préstecs s'han d'anul·lar i en aquests casos aquests préstecs s'han de condonar.